Segur que esta setmana hauran vist el nou look de la reina d'Espanya. És molt probable que només s'hagin fixat en el pentinat de doña Letizia, però els més observadors hauran vist també que lluïa unes noves joies la monarca. Unes joies que tenen la seva pròpia història, la d'una dona que es va haver de buscar la vida per a poder triomfar. Paz se'n va anar a Nova York a provar sort i a buscar el seu somni i quasi 8 anys després ho ha aconseguit sobradament. La seva originalitat i singularitat al món de la joieria tèxtil ha fet que triomfe fins al punt de que la mateixa reina doña Letizia lluïa esta setmana en un acte dos de les seues peces. Estoy absolutamente estupefacta, en shock. Cuando yo, digamos, me levanto a la mañana y veo lo que vi, que ella, o sea, absolutamente divina, moderna, con clase, elegante, con el movimiento de mis piezas, que es lo que caracteriza a mis piezas, que casi me da un infarto, ¿no? Y la verdad es que la pulsera se la envié yo porque pensé que le quedaría muy bien. Fets amb teixits d'alta costura, els seus complements són únics i es caracteritzen per estar fets a mà. Yo tengo un producto que es, por un lado, es hecho a mano y por otro lado es high-end, o sea, es couture, ¿no?, alta costura. Entonces, tiene una combinación bonita porque es fashion, pero es hecho a mano, que es una cosa que está en tendencia definitivamente en el mundo de la moda. Se caracteriza por la ligereza, el movimiento y la textura, o sea, digamos, el tacto. Paz assegura que el seu repte està més que aconseguit i el seu objectiu és ara continuar treballant en la mateixa línia. Desde que empecé mi propia línea, ya mi sueño ya lo doy por conseguido. Vendo en un montón de sitios, un montón de museos y ahora, bueno, que Su Majestad Letizia elija esto, francamente es, estoy, no sé qué decirte, no puedo soñar nada más por ahora. Les joies de Paz Sintes triomfen als Estats Units. Qui sap si ara, gràcies a la reina, també ho faran al país on va començar la seva carrera cap a l'èxit.